Contes clàssics. El gos armat. No fa gaires anys, quan es va descobrir or a Austràlia, homes i dones de tot el món hi van anar per fer fortuna. Algú molt espavilat em va dir la febre de l'or, i així va quedar. 3 amics, en Dave, en Jim i l'Andy, van decidir anar a les mines d'or a fer-se rics. Però, per més que picaven, només hi trobaven roca dura i freda. No ens en sortirem mai de la vida amb una roca tan dura. Podríem provar sort en un altre lloc? Però no picarem. Ho farem esclatar. Així, mentre en Dave i en Jim feien el sopar, l'Andy va fer un cartutx amb pólvora i un embolcall de pell que l'aguantava. Quan va haver acabat, semblava una salsitxa ben grossa. Una salsitxa grossa i explosiva. Resulta que els 3 homes tenien un gos negre que es deia Tommy. Un cadell mig ruc que anava a buscar tot el que li llançaven. El Tommy es mirava encuriosit com l'Andy col·locava una metxa ben llarga a l'extrem del cartutx. El sopar és a punt. L'Andy va tirar el cartutx al costat de la mina i se'n va anar a sopar amb en Dave i en Jim a la vora del foc. Demà a primera hora farem esclatar aquella roca. I llavors serem rics. En Dave va treure la paella del foc i de cop la va deixar caure i va arrencar a córrer com un esperitat. En Jim el va seguir. Què passa? Per què correu? Mira darrere teu. El gos està armat. L'Andy va mirar i va veure el Tommy amb el cartutx a la boca. La metxa tocava el foc i l'Andy va veure horroritzat com s'encenia. La metxa no trigaria a consumir-se i el cartutx explotaria. L'Andy va córrer darrere d'en Dave i en Jim. Com que era un bon gos, el Tommy es va pensar que els seus amos jugaven i, és clar, els va anar al darrere. No el segueixis, trondosa! Fuig d'aquí! Però el Tommy el seguia i els homes no deixaven de córrer. En Dave seguia en Jim, l'Andy seguia en Dave i el Tommy seguia l'Andy amb el cartutx a la boca i la metxa que s'anava consumint. L'Andy va clavar una cossa al Tommy i li va fer caure el cartutx. El va recollir i el va llançar tan lluny com va poder. Però el gos va córrer a buscar-lo i el va tornar a agafar. L'Andy es va amagar darrere d'un arbre arrencat, de manera que el Tommy va decidir córrer darrere en Dave. En Dave també li va prendre el cartutx a la boca i el va llançar cap al bosc. I un cop més, com que era un bon gos, el Tommy el va anar a buscar i el va tornar a portar. En Dave es va amagar darrere una roca, de manera que el Tommy va anar a buscar en Jim. En Jim provava d'amagar-se dalt d'un arbre, però no havia pujat més de 3 metres quan l'arbre es va doblegar i es va partir. En Jim va caure a terra, es va aixecar d'una revolada i es va amagar dins d'una mina vella. El Tommy es va plantar a la boca de la mina amb el cartutx i la metxa que encara es consumia. Toca el 2, tros de borinot! El Tommy va obrir la boca per bordar i li va caure el cartutx a la mina. En Jim el va enxampar i el va tornar a llançar fora, però el Tommy va saltar i el va entomar al vol. Va mirar per tot arreu i va veure en Dave que corria cap a un petit hostal que hi havia a la vora del riu. Els miners del bar es van quedar mirant en Dave quan va entrar i va tancar la porta de cop. El meu gos és aquí fora i porta un cartutx encès a la boca. Se sentia el soroll de la metxa. Com que la porta principal estava tancada, el Tommy havia entrat per darrere. La metxa del cartutx ja s'estava acabant. Els miners, presos pel pànic, van fugir esperitats. En Dave es va refugiar a la cuina que estava construïda a la part del darrere de l'hostal sobre uns pilars. Va tancar la porta de cop i llavors el Tommy va córrer cap a sota la cuina per buscar una manera d'entrar-hi. Però en comptes d'una porta hi va trobar un gos pastor salvatge. Aquella bèstia sarnosa era el gos més dolent i perillós de la regió. Els altres gossos fugien cames ajudeu-me quan el veien, i els homes també. Quan el gos va veure el Tommy, va grunyir. El Tommy, espantat, va deixar anar el cartutx i va córrer cap al bosc. L'altre va ensumar el cartutx amb cautela, preguntant-se si aquella cosa en forma de salsitxa seria bona per menjar. I just quan el va tocar amb el nas, la metxa es va acabar. La cuina va fer un bot de 2 metres i en Dave es va endur l'ensurt més gros de la seva vida. Quan el fum i la pols van escampar, no quedava ni rastre del gos salvatge. Encara tremolant, en Dave, en Jim i l'Andy van tornar cap al campament. Em sembla que continuarem picant, va afirmar l'Andy. Ni en Dave ni en Jim li van portar la contrària. Pel que fa al Tommy, seguia els seus amos amb un somriure d'orella a orella. Tenia ganes que li tornessin a llançar alguna cosa per jugar.